Noies, donem la benvinguda a dues alumnes noves que s'incorporen aquest semestre. Us voleu presentar, maques? Hola, jo em dic Ako i estic molt contenta d'haver vingut aquí. Hola a totes! Tinc moltíssimes ganes de conèixer-us. Freso per fer noves amigues! Ah, està molt bé, però com et dius? Em dic Seco. No us sembla un nom bonic? Oi que sí? I reflecteix força la meva personalitat. I també volia dir, senyoreta, que vostè és la professora més guapa que he tingut. Seco, calla, sisplau! Seco, calla d'una vegada, fas el ridícul! És que ho he de dir, no me'n puc estar. Crec que aquesta escola m'agradarà molt i que totes serem molt bones amigues. Va, ja n'hi ha prou. Ui, sempre xerro massa. Seco! Vejam on podríeu seure. Perdó, senyoreta. Ja hem perdut molt de temps. Què vols? Si seuen a prop meu, les ajudaré a posar-se al corrent. És una bona idea. Ako, tu pots seure al costat de la finestra i la Seco a la dreta de la Beko. No, hi vull seure jo al costat de la finestra. Para de rondinar, Seco. Deixi-la seure on vulgui. D'acord, si així ja no l'hem de sentir més, no hi tinc cap inconvenient. Visca! M'asseuré al costat de la finestra. M'agrada molt poder mirar què passa fora. Barra que té. Qui es deu pensar que és? Perfecte. Si es pensa que li fa un reverend. Moltes gràcies. Encara voldrà que li despleguem una estona per passar. Ets molt amable. Això que és nova. Es presenta aquí i ja vol manar. Silenci, noies, continuem la classe. Seco, mira cap aquí i estigues per això. És que m'avorreixo. Però vols fer el favor de mirar cap a la pissarra? Perdoni, senyoreta. No tornarà a passar. Aquesta escola és genial.